I la Policia Nacional investiga a Menorca la mort d'un home al carrer. Avui de matí s'ha trobat el cos estès a la costa de Ses Voltes. Al lloc estan desplaçat dues ambulàncies que no han pogut reanimar-lo, així com efectius de la policia local i nacional. Tot i que no hi ha evidències que hagi pogut ser una mort violenta, les investigacions ho volen descartar per complet.